Nosaltres escollim el foodbag per lluitar contra el malbaratament alimentari. D'aquesta manera no apurar la venda del producte fins a un punt que ens provoqui una merma i gràcies a això que la gent se'n pugui beneficiar d'aquests productes. Estic molt content que el foodbag sigui un projecte tan innovador i conscienciat que dins de Mercabarna ens pugui permetre donar una segona vida als aliments. Dintre de la pèrdua que representa les mermes a l'hora de fer comandes de supermercats i tot plegat que són intrínseques a la nostra fruita, doncs el fet de poder-la portar al foodbag en traiem un benefici a nivell social perquè els hi portem fruita amb bona qualitat als menjadors i donem feina a aquesta gent per a la seva reinserció a la vida laboral, el qual fa que la pèrdua ja no sigui total ni molt menys. I a part que té la comoditat que és molt més pràctic que no altres coses com el punt B i tot plegat, però sobretot el valor afegit que té el fet d'ajudar la gent. Intentem entre setmana no deixar de portar algun tipus alguna quantitat, ni que sigui petita, però per mantenir inclús et podria dir, entre cometes, la relació, no? Perquè sempre tens la sensació que s'entrega un benefici.